Sònia era una transsexual que vivia en aquest parc durant molts anys i l'any 91 va tindre la gran mala sort que un grup d'esquins van entrar, van saltar les valles i la van assassinar d'una forma realment espeluznant. Un 6 d'octubre d'ara fa 22 anys, Sònia Rescalvo va perdre la vida per la seva condició de transsexual. Aquest tràgic fet, però, va marcar un punt d'inflexió en la lluita a favor dels drets d'aquest col·lectiu. Va ser tan realment tan greu el que va passar que la ciutat de Barcelona va tenir que mirar cap a la Glorieta, acceptar que era un crim d'odi i discriminació i tant a l'Ajuntament de Barcelona com al Front de Lliure de Catalunya i la coordinadora Gai Lesbiana Catalunya van presentar l'acció popular. Va ser el primer judici a la història de l'estat espanyol que es portava a un grup d'esquins organitzats a la presó per un crim transfob. Una petita placa situada a una columna de la Glorieta l'any 1993 recorda aquest fet. Des de llavors, la lluita des de diverses associacions i entitats ha permès poder-li canviar el nom a la Glorieta i instal·lar-hi properament una escultura en honor seu. Aquesta denominació, Glorieta la transsexual Sònia, per nosaltres no l'ha tornat la vida, però l'ha tornat la seva dignitat i realment és un moment molt important, jo crec, per la ciutat de Barcelona, perquè serà la primera ciutat d'Europa que li dona el nom d'una transsexual a un espai públic i sobretot per al moviment LGTBI, doncs, que tenim l'orgull de tindre un trosset de memòria històrica per recordar als nens, a la gent jove, que això va passar i que no pot tornar a passar.